Hola, com has arribat tan lluny? Feia temps que no veia ningú per aquestes contrades. Ui, no saps pas on t'has ficat. Però, bueno, ja que hi som, benvingut a la Quinta Forca. Un lloc tan remot que ni Google Maps s'atreveix a donar-te indicacions. Perquè ja hi ha massa llocs que fan les coses bé. En Gravo, en Jan i el pobre convidat que si fos un electrodomèstic seria un microones, ràpid, calent i que fa soroll quan acaba. Es passaran una hora preguntant-se si realment algú arribarà al minut 60 del programa. Poseu-vos incòmodes perquè aquí comença la Quinta Forca. Hola, Jan. Hola. Com estem? Estem fantàstics. Estem fantàstics. Jo avui, casualment, estic cansat, però estic fantàstic. Sí? Estàs fantàsticament cansat? Estic fantàsticament cansat. Tornem a l'estudi 3, Després de la nostra aventura pels Gaudí. Bueno, els que hagin vist el programa especial... Bueno, ja sabran Déu-n'hi-do, Vam engatussar tot el cinema nacional de Catalunya. Sí, érem els becaris de l'Acadèmia de Cinema Català. Sí. En Pere Mas ja ens estava tirant... Ens estava posant la fulla de currículum per fitxar-nos. En Pere Mas va xerrar tant que se'ns va acabar hasta la pila de la gravadora. Sí que és veritat. I vam haver de treure el mòbil allà al mig. I va dir, això de quedar-se sense pila és molt de becari. Hòstia, què veus? Què veus? Bec de la nova tassa de la Quinta Forca, Jan. Oh. No, primícia, també. No, ultra primícia. I l'estrenem avui. 11è programa, ja. Ostres. Ja anem per 2 xifres. I els que falten, I els que falten. Bueno, avui em sento sol. Avui et sents sol? Avui em sento sol. Doncs portem una persona que crec que ens ho farà passar molt i molt bé avui, No cardis. Sí. Sí? Sí. Jo crec que és una de les persones que més riure ens fan a tu i a mi. Mira, jo... Molt. Les vegades que l'hem vist actuar, hem rigut molt. Jo em trenco la caixa. Molt. És que me la rebento. Que passi? Sí. Jo tinc ganes de riure ja. Jo també. Doncs va, que passi, deixa'm passar. La Quinta Forca. Un programa que no val per res, com tot el que val la pena. Atenció, perquè avui a la Quinta Forca rebem a la que segurament és la persona que ens fa més riure a mi i en Jan de Catalunya. Digo. Nascuda l'any 86 a Olot. A Olot? Sí, a Olot. Ens arriba a la Quinta Forca una persona polifacètica de cap a peus. Digo. Actriu, còmica, improvisadora, creadora de contingut, professora de teatre, presentadora d'actes, comunicadora, coach emocional. Sí. Coach emocional trobo que és el més complicat de tot el que hem llegit. Sí, és veritat. I probablement aquella persona que si la deixes sola 5 minuts et munta una companyia teatral, un monòleg i potser una secció de ràdio, o tot alhora. Tot. Mira, és que Gravo ha passat per ràdios, televisions, escenaris, festivals, instituts, ajuntaments, teatres, i encara no entenem com no ha acabat presentant el Telenotícies migdia o fent d'alcaldessa d'Olot un cap de setmana qualsevol. Exacte. Mare de Déu, és que quantes coses, mare de Déu, és que em poso... Es va formar a Eòlia, al Timbal, a la Beckett i al ITC, que sembla allò de los piojos, gràcies al TC, que mira, no estava pensant. I a la vida, que és on realment curteixen les bones comèdies, hòstia, la vida. A les xarxes fa humor, al teatre obres, a les aules tallers i a la ràdio, a la ràdio ja ho sabeu, que s'hi sent com a casa, Gravo avui, perquè avui s'hi sent com a casa. Avui ve aquí. Home, perquè això del micro no li ve de nou. I alerta, perquè quan una persona que domina la improvisació entra a la Quinta Forca, Gravo, el programa pot ser molt perillós, perquè avui no hem fet guió de seguretat. Avui no tenim res. Jan, avui arriba a Ràdio Banyoles, que com saps és la ràdio que et fa moure les boles. L'Anna Umatell, una dona amb més taules a l'escenari que un Ikea, amb més recursos que un pla d'emergència i amb prou sentit de l'humor per saber on es posa, però no prou per escapar-se de la Quinta Forca. Anna Umatell, com estàs? Bueno, però per favor, quina rebuda. Molt bé, moltíssimes gràcies. T'hem rebut amb serpentines. Em fa moltíssim... Hi ha coses que fins i tot no sé ni que sóc jo. Molt bé. Sí. Carai. Sí. És que, coach emocional. Coach emocional? Anem a aturar-ho aquí un moment. Podríem puntualitzar això?
A mi em sembla molt fort, Sí que vaig fer un postgrau de coaching, però jo ho feia per entendre'm a mi. Llavors em van fer pràctiques i vaig haver de fer de coach de veritat. I va ser molt interessant, Vaig canviar la vida de 5 persones i vaig dir, i fins aquí. Ja està. Que bo. I l'última persona... I amb 5 et vas plantar. Sí, vaig dir no, perquè I no. la teva? Sí, també, la meva. També. Jo m'imagino... Sí, la meva. Anna, ho has de fer. Sí. Segur, Sí. T'ho juro, jo em volia negar a fer les pràctiques. Vaig dir que jo ho feia per mi i per ajudar amigues allò de tant en tant, que diu, tinc un problema. I dius, a veure, ajudem bé la gent. I m'ha dit, no les has de fer i mai haver de fer-ho. Bueno, però és una cosa més per posar al currículum. Però va ser una experiència molt xula. Home, jo... Coach emocional. És que... Ojo, Pinta fort, Ara mateix us analitzo, Sí? us veig. No, va, Ens veus les... Estem cardats. Estem bastant cardats. I ens hem deixat una cosa, Anna, que és que vas començar estudiant turisme. És veritat, això? Sí. Turisme, Bueno. I després vaig fer un màster d'economia i direcció d'empresa. Oh, uau. En anglès. Però està molt bé, això. Ui, molt. Recursos. Sí. Per, home, Tot m'ha servit. Jo en els moments sempre em passava acabes de perdre el temps perquè no trobes el teu fins que no vaig provar una classe de teatre, no vaig dir, ara sí. I al final m'ha servit tot. No, normal que t'hagi no, i tant. Idiomes, querida. Sí. Idiomes, querida, ara ja quasi cap, però bueno. els tenia antes. No, però sí. Haig de dir que jo que he vist el currículum de l'Anna, bueno, t'has pixat a sobre. És un desplegable. T'has pixat arriba. És un desplegable. A més de un currículum és un tríptic. Sí. No, però que vaig anar perduda molt de temps. Llavors és com, vas anar picant d'aquí i d'allà. Però sempre, encara que no sigui del teu, sempre acaba portant alguna cosa. Sí, jo és el que explico als instituts. No us preocupeu si us equivoqueu. Jo, fins als 20 i pico llargs, no vaig dir, vale, això crec que és el que més o menys... I potser d'aquí 10 anys ho canvio, és que no se sap. Hi ha una cosa que l'Anna... Bueno, és que m'ha estat explicant, però hem parlat molt de rato abans del programa. Sí. M'ha dit que va tenir, sobretot, una etapa que va fer un postgrau de catadora d'aigua i es veu que anava molt relacionat, l'aigua anava... O sigui, el gust de l'aigua va molt relacionat amb el recipient que la veus. Ah, sí? És veritat, això? Sí, totalment. I avui us he de dir que aquesta és la més pura que he begut mai. O sigui, es nota que hi ha... Es nota que aquí hi ha qualitat, És aigua de l'estany, també, o no? Sí. Purificada. O és tot la tassa? No, és tot la tassa. L'Esteve Moll i l'Anna es tornen, els de la ràdio, per anar a buscar aigua a l'estany amb garrafes. Em sembla una meravella. Sí. Que fort. És així. Doncs molt bé, Anna, estem molt contents que estiguis avui aquí. Moltíssim. Sí, el de que ens fas molt de riure és veritat, Això m'ha fet molta il·lusió, Sí. Jo hi ha gent que em fa... Mira, hi ha gent que no em fa riure. Ara podria que ho intenta. Podria molta gent, perquè he anat a monòlegs de gent que m'he quedat... De fet, un estàvem junts. No saps quin és, però no sé si vull desvelar Digues les inicials. És que és de Banyoles, Pots dir la inicial? Una N. Vale. No sé, crec que no sé qui és. Originalment no és de Banyoles. Vale, ok. És el context. Total. Vale. Hi ha gent que no em fa gens de riure, gens. Però és que amb tu, Anna... Ai, però quina il·lusió. Però és que molt, Moltíssim. Bueno, jo crec perquè és com molt natural tot, no? Sí. Tampoc... Em fa molta il·lusió fer riure la gent, però tampoc surto pretinent. Què fa riure la gent? Llavors faig coses que a mi em fan riure. I dec ser normal, i llavors la gent normal... Bueno, ara no som tots normals aquí, però... No. Coach emocional, Aquí hi ha coses de coach emocional. Que és un tipus d'humor com molt costumbrista de les coses del dia a dia. Sí. No és com ni molt intel·lectual, ni molt ni barruer, ni forçat, tampoc. No. Intento. I que això es nota. Molt bé, Anna, doncs aquí a la Quinta Forca, no sé si has escoltat algun tros alguna vegada, més o menys, no passa res, no passa res. És el millor. Sí, això és el millor sempre. Venir verge, no? Sí. Aquí tampoc ens importa molt la vida professional de la persona, ens importa la persona en si. Molt bé, perfecte. Ja pot venir, jo què sé, per exemple, si vingués a Mario Casas, jo li diria, té un sentit perquè sigui famós, perquè té algú que l'ha fet famós, però a mi no m'importa perquè sigui famós, m'importa per què és famós? Què hi ha darrere en Mario Casas? Ara, li diríem si el cinema català és en su prime, per exemple. Sí. Mario Casas, si estàs escoltant això... Somos los del lado. Somos los del lado, tan bonito, sí, somos nosotros. Doncs, per saber ben bé la persona, Anna o Matell, que tenim, et farem el test del convidat. Vale. Que és un test que demostra lo poc que ens importes i lo molt que ens interesses. Que maco, que títol! Sí. Som poetes. Vale. Però si el té. És que a mi em hem de fer els sons. Kitxipum. Anna, primera pregunta, que és quina relació tens amb Banyoles?
Uf, mira, no n'havia tingut mai tanta com ara. Relació que tinc amb Banyoles. Abans m'agradava molt venir a fer la volta a l'estany. Val. I ara em passo el dia assajant aquí. Bueno. Llavors, la meitat de la meva vida me la passo amb l'en Genís, amb la Tere, amb en Pau, que són membres de la companyia meravellosos, i és que quasi és la meva segona casa, ara. Oh, bonito. Sí. Si hagués de viure a un altre lloc que no fos Olot, potser viuria a Banyoles. Mira, Mira. Trobo que Olot i Banyoles tenen bastants punts d'unió. Sí. Que sí? Són molt compatibles. Sí. Si fóssim persones, seríem parella. Seríem supercompatibles. Bueno, o millors amics, va, digue-ho així. Sí. O poder tan compatibles que no serviria com a parella, però... Depèn de... Sempre poden ser follamics. Exacte. Sempre hi ha moltes variables, no? Exacte. Patró a la canya. Moltes blanques. Sempre hi ha moltes variables. I on assageu? Depèn del dia, depèn de l'espai que estigui lliure. Ara estem assajant a l'Escola de Música. Sí, l'Ateneu. Sí, perquè el de la plaça. Sí, l'Ateneu. Sobre el cèntric. Sí, suposo. Sobre el bar, sí. Sí, hi ha molts bars, la plaça aquella d'Arcades. Sí, que hi ha aquell monument vermell. Hi ha aquells trossos de riu al mig que si et despistes i deixes les dents, doncs aquí. Allà. Aquí. És una cosa molt curiosa. Doncs assagem allà perquè estem amb els Bufant Fort preparant el Malabufa. Jo ja tinc entrades. És veritat? No, però les hem de comprar. Exclusiva. És veritat. No les havies comprat? Havíem de comprar-les. Doncs perdona, queda tercer pis només. Queda tercer pis? Bueno, deuen ser les barates. Podem demanar invitacions de Ràdio Banyoles. Ens veureu la meitat, ens escoltareu poc per 6 euros. Però, cultura jove, cultura jove. Projectarem molt bé per vosaltres. Li direm en Pau Sala que puja el volum. Ara, Pau Sala. Però no, convidar tota la gent, ja fareu més bolos, segur. Sí, bueno, és que hi ha primícies, sí. Ui. Després estarem a Girona. Això s'ha anunciat ja. Després estarem a Banyoles. I espera tu, és que no sé si es pot dir. Truquen ja per comprar entrades. Ai. Un moment, parem-ho tot. No es pot dir? No sé si es pot dir, sí. Segur que sí. Sí, Qui s'enfadarà? Ningú, vindrem al setembre a Banyoles, no m'atreveixo a dir els dies, però vindrem al setembre. Molt bé, perfecte. Fantàstic, doncs. Oh, que bé. Bufa, per anar ho veuràs repetiré. De lluny i després de prop. De prop, 100%. Molt bé, Anna. Anna, va. Ja que has dit que t'agrada tant fer la volta a l'estany, quan tardes a fer la volta en estany? Buf, és que abans corria més cara, però... Però pot ser en qualsevol moment que l'hagis fet. Vull dir, el teu rècord. És que ni idea. Ni idea. Més o menys. Són 5 i pico quilòmetres? 7,2. Mira que bé que dic. Que la feies pel mig. No sé. Possible. Feia molt cap a l'esquina de dins, saps? I això va retallant, Retallava per allà Can Morgat. Riu-te'n, però això retalla. 7 quilòmetres, no sé. Vaig a posar caminant tranquil·lament. Aviam. Hora i... no sé què és tard de fer 7 quilòmetres. Hora i 15, hora i 20, hora... No, caminant són uns 50 minutets. Sí. Què vols que hi posem? 7 quilòmetres? Sí, hora 50. Perquè és pla, clar. Sí, és pla. Sí, no és pas Montserrat, Posi 55, va. 55 minuts? 55 minuts? Doncs atenció, però perquè... caminant, amb 55... Corrent. 7 quilòmetres. Sí, clar, és el millor marcatge. Sí. Posem 7 quilòmetres. Sí. Ai, no sé, parem espera, màquines. faig 5 quilòmetres, 30. A veure, em porto una. Posi... tinc un moc, Posi... Aguanta, Leo, aguanta. Un moment. És que no em vull flipar, perquè ara no sé. Posi 40 minuts. 40 minuts? No, però... 41 no. Sí, 41 o 39. Que si no hi ha empat. 39. 39! Molt bé, doncs Anna Umatell, et col·loques en tercera posició del nostre rànquing. No m'ho puc creure. No, perquè haurem de provar-ho. Bueno. Ja ho farem algun dia. Ara vindré a fer-la per comprovar. Saps qui és el top 1? Qui és el top 1? Tu ens has de dir si realment ens va quedar una trola monumental. Qui és el top 1? En Genís Casals, en 28 minuts. Va. Sí, home. Has enviat un missatge des d'aquí que no l'ha fet. Ja l'anirem a fer junts, ja us ho diré. Molt bé. Anna. Poder sí, córrer la cinta, vés a saber. Com es deia la teva primera mascota? Ai, no he tingut mascotes. Tinc una infància pobra. No has tingut mai una mascota? Ens van comprar 2 peixos i van acabar pel lavabo. Bueno, però aquests 2 peixos són interessants. Com es deien? Ni puta idea. Vàter. No tenien nom. No he tingut mai mascota, ni gat, ni gos, ni ocellets, ni conills, ni rates, no. Ni hàmsters. Perquè no I mira que el t'agrada. meu pare és veterinari.
Potser per això ja no... Dures declaracions de causa al matell. En casa de Herrero, cuchillo de palo. Sí, sí. Cuchillo no, Cuchillo de palo. Ostres. Doncs no en tinc un mai. Tampoc som molt amants dels animals, el meu germà i jo, vull dir... Ara va dir el teu pare, coi. I el meu pare, clar, era veterinari de vaques. També era difícil, m'enteneu? Vaques i porcs, llavors era complex. Merda, la vaca s'ha fet gran i ja no hi cap al pis. Tenim el terrat penjat. No, mira, no tinc mascota, tu. Bueno, no Pregunta en blanc. No passa res. Bueno, fantàstic. Ui. Jan, vols que pregunti jo? No. Soc gran ja. Som-hi. Espera que faig un becaiga. Sí. Atenció. Quin got, mare de Déu. Vinga. Perfecte. Quin és el teu talent inútil més espectacular? Si és que n'hi ha. Te la pots pensar, Sé xiular Ep. només amb un llavi. Com? A veure. Passo aire per dins. És una cosa, és molt inútil. Hi ha dies que em surt llavors sé xiular normal també, però dius, vale. Ostres, tinc la mà ocupada al concert i vas per aquí. És el mateix so que quan agafes un globus i el poses... quan escanyes un pardal, També, coi. No, però és un talent ocult. Crec que agafaré un tall del vídeo d'avui i el posaré aquí per anar-lo... Sí, vols que te'l faci bé? Espera, que em concentro. Espera. Ara sembla que faci un sorbitó. Espera. És que si em feu riure se m'humidifica. No mirem. Espera que m'aixugo. Aquest m'ha agradat molt. Ja el tenim. És un globus desinflat. És un globus a punt de morir. Ja està, va. Talent ocult. És un globus a la quinta forca. És la representació màxima d'un talent inútil. Super inútil, però no tothom ho sap fer. No. I amb el cul també, t'imagines? No, amb el cul no faig res. Has dit tu. No xiulet. Ni xiulet ni res. Anna, a quina cançó et sap greu admetre que li tens certa devoció? Bueno, que em sàpiga greu admetre-ho. És que a mi, tot el que m'agrada trobo que és molt lícit. Llavors a mi m'apassiona la cançó de la gasolina. Ah, sí? I és que no em sap ni greu admetre-ho, però la gent s'ofèn. En plan, t'agrada en Daddy Yankee? Me flipa. Ai, però és super... Bueno, a mi me flipa. Què hi farem, senyor? Mira. Això, Oh, mira, és que ja sentir-lo... Aparta la taula. Anna de festa així, Ui, me posen això, me torno loca, Me torno loca. I si fas el toc a les 4 de la tarda també, també, La gent ho sap, la gent ho sap. Home, és una bona cançó, És la cançó... Mira, tothom es queixa d'aquesta cançó, la posen a una discoteca, tothom la s'aixeca. Sí que és veritat. 100%. És el ritme. Si és que a mi m'és igual el que diguin. Com si fan la recepta de l'escudella. Com, a la pilota, da igual. A una olla... A una olla posa la meitat d'aigua i la meitat de caldo, posa ou, posa els ossos i després posa-hi verdures, pilota... Ja està. A l'escudella. Molt bé, Alan, molt bé. Ai, Déu. Uf. Anna, Va. on et vas fer el teu primer petó? Mira. Ja? No, saps a les colònies quan anàvem de petits? Jo crec que era... quart d'ESO, tercer d'ESO, érem molt jovenets. Vale. I jugàvem a la botella. Ui. Sí. I allà em vaig fer el meu primer morratx. Carai. Amunt de la classe. Sí. Amunt de la classe. Vull dir, perquè va tocar la botella. Després el primer petó així de nòvios, doncs no sé, al cap d'uns mesos amb el primer nòvio. Però què no ens importa? No, el de la botella. Jo pensava, on va la llengua? Jo era com, en plan, fes-ho bé, saps? És el teu primer... Vaig fer el que vaig poder. Literal. Com? Però mola que sigui super per compromís. Super random. Mira, ha tocat. M'ha tocat. I Vinga, som-hi. tothom mirant, només saps allà. Enrotllana. Ha tocat. I tu... Hòstia. Completa pressió social, Com mola. Està perfecte. Anna, com esternudes? Normal. És a dir, no que vol dir normal. soc ni de les que fa... així petit, ni a... Xam. Tens el xa. Jo sóc a xam. Jo faig... Però com més... Un entremig. Vale. Com la llufa que dius, vale, serà una llufa i de cop fa un sorollet i dius... Eso ha sido caca. Sí. Aquesta. Concretament aquesta. Anna,
Qui o què enviaries tu a la Quinta Forca? Ai, no sé. Rotllo, la gent que Qui fa tard. o què? O els espaguetis amb pinya. Sí. Els cigrons. El cigró? No Sí. puc. En sèrio? Ni humus. No. Menys encara. Cigró aixafat. Cigró. No puc. No Molt puc. bé. I les mongetes? Sí. Sí. Ja. Bueno, les de Santa Pau. Santa Pau, les de Santa Pau, sí. A veure, no les demanaria mai a un restaurant, Vale. però si jo vaig treballar molt de temps a Santa Pau i me les posaven per sopar, llavors. Sí, Puc cauen. menjar, no. Vale. Però no m'encanten, No t'apassionen? No. Bueno. Molt bé. Mai ens havien enviat res culinari a la Quinta No. Forca. Sí, però és que a mi la gent em sol caure bastant bé tota. Molt bé. I si no, ja vaig sortint i ja està. Ah. Vaig fent a Excepte Michael tu. Jackson. Ja. Vaig marxant i ja està. Sí. Si acabem el programa i no hi ha l'Anna dintre T'imagines? del Vaig plató. reculant. Obrirà la finestra i se n'anirà. Anna, què és el més absurd que has discutit mai amb algú? Ai, absurd. Hòstia. És que tampoc sóc molt de discutir, eh? No? Saps aquella gent de que hem d'estar d'acord en no estar d'acord? Sí, vols dir? No, doncs poder no. Saps Ah, aquest vale, tipus sí, de sí, gent que és com... Pues vale. Doncs molt Hòstia, bé. no sé, és que solo discutir poc. Perquè és com, jo tinc aquesta visió del món, quina és la teva? Doncs, Pues mola. l'entenc, segur que tens part de raó i jo poder Ai. també. Que maca, Em l'Anna. sembla més vàlid això que la resposta. No Sí, sí, discuteixo sí, sí. gaire. No, està superbé. Ara el meu nòvio potser diria que no, Ara però... vés a saber què ens diuen. No, però a priori no discuteixo gaire. Molt bé. Vale, Atenció, perquè aquesta és Hem de forta. seure, va. o sigui, hi ha una pregunta que és la pregunta del convidat. O sigui, que te la fa l'anterior, o sigui, el convidat que va venir la setmana passada. Ah, molt bé. Fa 2 setmanes. Fa 2 setmanes. La cosa és que no sap qui ve. Vale. I tu també l'hauràs de fer, aquesta pregunta. I no sabràs qui ve. De fet, nosaltres tampoc sabrem qui Tampoc ve. sabem ben bé Ah, Per tant, qui encara és més guai. Vale. I la pregunta que et va fer l'Andreu és... que era apicultor. És important per la pregunta que ve ara. Apicultor, Ai, Déu bomber i vibrafonista. Sí. I què? I vibrafonista. Mira, poder... no. Saps? És el xilòfon llarg de ferro de les quina orquestres. Sí. El d'en Fito era boníssim, el vam gravar un rato. Epa! Poder l'Andreu. No, No, és broma. No feia pinta. Feia pinta Feia Andreu. pinta amb un nom castellà. Sí. Javier, Andreu, perdó, què va dir? Andrés. quantes visites a les flors fa falta que faci una abella per fer una cullerada de mel? És que ni puta idea. A veure, vaig a... Sabem la resposta, eh? Sí. Quantes visites ha de fer l'abella a la flor per aconseguir una cullerada O sigui, una de mel? cullerada de mel que tu del pot... Nyam. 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 Quantes visites ha de fer una abella? Clar, és que aviam, una cullerada de mel supera o petita? No, petita. Vaig a dir Som-hi, viatges, de la mel allà. Veure? Vaig a dir Ai, de Veure? l'abella. 30. Exclusiva. M'he fet així, Ara diran, una. Fan falta 1.000 viatges. Tota la vida Tota la d'una vida abella. d'una abella. Què dius? Sí. Doncs no he matat jo abelles amb cullerades. Què dius? Ostres. Me la miraré diferent la mel. Ah? Una cullerada, 1.000 viatges. Bueno, la més pura. Sí, que ens va dir allò, que- sí, Sí que ens clar. va dir que... Si és de San Francisco, poder són 10 viatges. Hola, que guai. Sí, sí, que sí, interessant aquest. Jo no sé què preguntaré, no sóc tan interessant. Doncs, Anna, quina pregunta li faries al següent convidat? Així de força No, anem. te la pots pensar durant Me la el puc anar programa. pensant, Sí, vale. sí. D'acord. Molt bé, Anna. Estàs còmoda? Molt. Estem bé? Perfecte. Sí. Doncs ara passarem a la millor notícia del dia. Va. Que no vol dir que sigui la millor notícia del món, però és la millor que escoltaràs avui. Vale. Ara. Vinga, som-hi. La quinta forca. Quan la lògica falla, entrem nosaltres. Als Jocs Olímpics d'hivern de Milà-Cortina, el debat esportiu ha fet un gir cap a l'entrecuix. Diversos mitjans han aixecat polseguera amb rumors sobre possibles millores corporals en alguns saltadors d'esquí que teòricament podrien donar avantatge aerodinàmic a l'hora de volar pels trampolins. Sí, ho heu sentit bé.
polèmica olímpica amb anatomia inclosa. Tot plegat arriba després que a principis d'any es sancionés personal de l'equip noruec per haver manipulat els vestits de competició afegint un material extra a la zona del tronc inferior per fer-los més grans del permès. El tros del penis, diguéssim, eh? Sí, ja s'entén, eh? Una trampa clàssica, però executada amb fil i agulla i molta imaginació. A partir d'aquí, alguns rumors han anat més enllà i han suggerit que certs esportistes podrien haver recorregut a injeccions temporals per justificar vestits més amples durant les revisions oficials. Una teoria que ha corregut com la pólvora perquè, clar, combina olimpisme, ciència i titulars impossibles d'ignorar. Ara bé, tant la Federació Internacional d'Esquí com l'Agència Mundial Antidopatge ho deixen clar. No hi ha proves que això estigui passant. De moment, tot queda en especulació i conversa de passadís. Així que, mentre no es demostri el contrari, els Jocs d'hivern es continuarà volant gràcies a la tècnica, l'entrenament i no pas als miracles anatòmics. Flipa tulipa, És 100% verídic, això, verídic, ha passat. Sí. Bueno, de Però fet, està passant. No sé si ho acabo d'entendre. És a dir, es fan més gran la zona del penis, no? Sí. Perquè això té més aerodinamisme o perquè pesa i et vola més enlluny? Que no acabo d'entendre. Segur que té el seu sentit, però... Té un sentit que no sé quin és, però els d'en peso... Sí. Però la cosa està en que, d'alguna forma, tenir la zona més... O sigui, en teoria, primer... És tipus un aleró. O sigui, primer era que l'aleró venia per part del... Van així? No, vull dir que... Però van oberts, eh? Cames obertes. No clar, llavors per això, per mi és menys dinamisme. Però passa de 2 a 3. És com l'aleró passa de... Epa! Clar. És com obrir les ales. Que l'equip noruec... El que va fer l'equip noruec era fer grans els vestits. Deixaven una zona aquí i ja està. I fa més ala. Clar, però què passa? Que al final la federació els hi va dir: esteu fent els vestits més grans. No són africans, aquesta gent. O sigui, us heu flipat. I què és el que s'especula? Que alguns esportistes han dit: doncs ens injectem cosetes perquè creixi i després estigui justificada l'aleró. Que no m'hi cap el collot aquí dins. Que la santa polla que porto. Però és que clar, amb un salt es juguen 4 anys, no? Sí. Amb un salt es juguen 4 anys. Hòstia, que fort. I anar inflant la vara. Així. Quin salt, Déu-n'hi-do. Us agradaria provar-ho? Un salt d'aquests? El salt o l'inflar? Els llavis molt grossos, la veritat és que no. Per xiular bé. Dali. Sí, tots. Mireu. Home, amb un concert molaria. D'on surt? Com ventriloquisme, no? Ai. Si m'agradaria provar de saltar, no. No, perquè hi ha... A mi, un gronxador, ja em sembla una experiència prou mística. Me fallo aquí. Saps? No, ja estic bé. Jo trobo que és molt maco de veure els salts aquests, eh? Sí. En plan, visualment per la tele, és de collons. I encara és més maco de veure com entrenen. Perquè baixen... l'entrenament és... No, clar, no ho fan allà a les pistes. Ho fan aquí al passillo, saps què et vull dir? Llavors, és posar-se com a sobre un skate, així en posició d'anar a cagar, i llavors l'entrenador els aixeca com els de... Saps la pel·li aquella? Com era? De Titanic? No. Sí, home, no. El Rei León. No. Dirty Dancing. Aquesta. Doncs fan això, clar, i van practicar. Sí. M'encanta. Així que, és veritat. Sí. O sigui, baixen amb l'skate i llavors l'altre s'aixeca. Sí, l'altre s'aixeca i es queden allà drets un rato i ja està. Clar, és que han de provar. No, d'alguna manera s'ha de provar, clar, quan no hi ha neu. Però no, o sigui, trobeu que és tan difícil de fer? Home, sí. Perquè és com que la... Tu veus tipus gravetat i prou, eh? Sí, no, perquè... Bueno, però clar... Però ja fa pendent la baixada. Si baixes de boca... Totalment. Te la menges, Però clar, has de saber... Deu haver una tècnica milimètrica, no? Sí, segur. Una mica. És que sempre m'ha fet gràcia. No sé, prova un dia, sí que pots provar. Ell vol provar-ho. Pregunta-lo al teu cosí, que potser sap com fer-ho. Ara et farem baixar per aquí, abans de l'estany, i ho farem en l'aire. Quin dia s'estrena aquest programa? Quin dia s'estrena? Això estem ja a finals de febrer. Vale, el 19 de febrer. Sí. El meu cosí... És que el seu cosí és l'Oriol Cardona. Oriol Cardona Coll. Em sona molt aquest. El d'esquí, aquell que guanya coses d'esquí, de carreres d'esquí. Sí. Estarà jugant-se la medalla d'or als Jocs Olímpics. Que si guanya... Si guanya, se'n ve aquí. Et diré una cosa.
Ja haurà guanyat. Ja està. Ja haurà guanyat. Ja haurà Vols que guanyat. ho celebrem ja? Va, Posa alguna Posa... Poso el We are Willard. the champions. Ai, ara si pobret li ha passat... Vull dir, si no ha anat No, bé... no ho fem, que celebrar-ho abans No. No, perquè això es veurà més tard. Vale, Així que va. Oriol Cardona, per l'amor de Déu! Oriol Cardona Coll. I vindrà a la quinta forca. Vindrà a la quinta forca. No ho sé fer ara. Has perdut el telenito. Ara. Ai, em van dir, no ho facis, això. No ho facis mai més. La cara és terrible. Tu li la teva mare, no ho facis mai més. Deixa de fer-ho. Ai, Ai, molt bé. és el dia que l'he explotat més. Ai, Déu meu. Al final deixarà de ser inútil, Sí, serà útil. Et llogaran per Per això. això només. Sí. Hi ha gent que la lloguen per... Vull dir que la seva feina és xiular. Ah, sí? Sí, hi ha Home, xiuladors. xiular ja sé xiular bé, però aquest és diferent. És un xiulet especial. Anna, tu precisament no estàs als Jocs Olímpics d'hivern, però estrenes obres de teatre i escrius obres de teatre. Em pensava que anava a dir, tu no vas als Jocs Olímpics d'hivern? Per quina santa polla que porta. Ai, Jan. Espera que no m'hi queda. Bueno, parla'ns de la teva última obra. La trilogia Sí. o la d'impro? No, de la... És que tenim tantes coses. És que tenim dos. Tenim moltes coses. La trilogia, doncs molt bé, estic molt contenta. Perquè ha estat com un viatge en el temps, perquè fa 3 anys jo mai m'havia atrevit a escriure i fa 3 anys hi havia un concurs de peces de microteatre i jo només havia fet cosetes per xarxes molt petites, els vídeos petits i així. Busqueu a l'Anna, sisplau, busqueu a l'Anna Matell a xarxes perquè... Val la pena. Sí, val la pena, de veritat. Ara ja no tinc gaire temps de fer vídeos, però de tant en tant quan puc. Que guai. Però ja hi són els vídeos. Sí, no, clar, els que has fet ja hi són. No els he borrat. N'hi ha algun que borraria, però diga. Ja que hi és. Doncs em vaig presentar en un concurs que era una obra de 15 minuts i vaig dir, m'atreveixo, la vaig escriure, la presento, no ens van agafar i em sabia greu com que es quedés al calaix i dic, escolta'm, produïm-la. Serà que no puguem anar a 4 o 5 llocs. I vam fer la primera, que és Lift, la de l'ascensor, que és la que li tinc més carinyo, perquè la vaig escriure en un moment que em feia molta il·lusió, tenia l'energia, el temps... La vaig escriure tranquil·la. Llavors, quan vam acabar aquesta i ens van agafar molts llocs i els agradaven, ens van dir, és que és molt curt. Bueno, clar, és de 15 minuts. Al final la vaig allargar 20 minuts i dic, vale, n'escriuré una altra. D'una altra idea que tenia al cap, que es digui Fleet, quina gràcia. Vinga, el cotxe, tal, una cosa que passa amb un insecte, la vaig escriure. Aquesta ja amb un termini que era com l'hem d'entregar tal dia tal. Aquí anaves amb una mica de pressió. Aquí anàvem amb una mica de pressió, però bueno, també molt xula i així. La vam fer, molt bé, la vam començar a girar, els llocs que ens havien agafat, ens van tornar a agafar, i ja era 40 minuts. Perfecte. Clar, perquè fèieu les dues juntes ja. Teníem com un fil conductor al mig i tal. I la gent va dir, és que és curt encara. Encara curt, 40 minuts és poc. I vaig dir, escolta tu, ne fot una altra. Vinga, tenia una altra idea i dic, en farem una altra, Lift, Fleet, Tilf. Que ara ja la gent té un lío al cap. Em diu, quan fas lo del Flip, Flap, Flut? Sí. Oh, és bona. Sí, Flip, Flap, Flut. I llavors la de Tilf la vaig patir més perquè em vaig posar el repte de lligar les altres dues obres amb una. Llavors Tilf, cronològicament en el temps, passa abans les altres dues, però tu quan la veus a l'obra és l'última. És un punt cinematogràfic bastant important, Christopher Nolan, aquí davant nostre. Bueno, la carrera de turisme. Això era de quan feies l'AD, Això era més d'AD. Total. No, i vaig pensar, hòstia... Va més ràpid l'Anna, però que jo. Bueno, perquè has de triar el botó. Doncs res, total, vaig dir, li vull donar un sentit i vaig escriure l'última amb el dia d'estrena marcat, sense temps, vaig patir-la molt. O sigui, el nivell de patiment va anar en augment. Sí, i ara he decidit que no estrenaré res fins que no tingui escrit tot. Ben fet. Perquè ja m'ho vaig passar bé i m'agrada el resultat i crec que funciona, hem canviat coses des de que hem estrenat i cada vegada m'agrada més i la gent s'ho passa bé perquè és comèdia, però com que sempre tinc la intenció de fer com debatre alguna cosa, no? La gent que sortís de l'obra i diguis que m'he rigut, però això m'ha tocat una mica. Llavors marxes amb aquesta sensació i penso que és objectiu aconseguit, la gent riu, però surt una mica de, hòstia, és veritat que som així, els humans. I ja. Punt. I això és el que m'està. I aquí ens deixa amb l'intriga. Sí. Tu ja la vols anar a veure? Jo no l'he vista. Unes invis, home. Saps on pots anar a veure? On? El dia 28 de març a Camós. És veritat! A les 9 del vespre. Oh, és veritat!
Sí. Lift, pim, pam, pum. Sí. Que d'aquí poc ja sortiran entrades. 28 de març a les 9 del vespre. Allà serem. I tant que serem. I tenim un lío de canvis de vestuari que no Sí? vegis. Sí. Perquè a l'última obra sortim 7 personatges. 7. Llavors, Uau. jo, per exemple, en faig 3, un altre 3... Però quants sous? Som 4. Sí. A la primera som 3, després a la segona vaig afegir un actor i que a la tercera repeteix aquest quart actor. Clar, perquè si no després... No, aquesta sí, aquesta impossible. no. Impossible. Sí, Ostres, la primera que perquè ja la fort. tenia escrita i érem 3. Sí. Molt bé. Toma ja. I la de shows que heu fet amb l'Impro Show, Ai, sí. Impro Show no. No. Està prohibit d'Impro Show. Ah. És una marca registrada de Barcelona. Què dius ara? Sí. De veritat? Sí. Poc ho sabia jo. Bueno, prohibit d'Impro Show, si els contractes amb ells sí, però nosaltres no. Bueno. Kleenex. Digue-li al senyor no, Cotis. que ho entenc, ells tenen com una marca superregistrada. Imagina que un grup ara amateur de no sé on diu Impro Show, la gent ho va veure i diu ai, és lo de Barcelona, no m'ha agradat. No és lo mateix. Llavors ells, molt lògicament, han registrat Impro Show. El que passa que les altres companyies d'Impro Show ens suposa un problema perquè la gent té tan integrat Impro que vas Show. a fer Impro Show que posen al cartell Impro Show. Puc saber una cosa? De marro? Oh, Sí. Aquesta gent d'Impro Show ens cau bé? Sí. Sí. Molts han set professors meus. Vale. Sí. estan trucant els de l'Impro Show. No, a mi t'he de dir que jo em porto bé amb tothom i sé que les companyies d'impro de Barcelona entre elles tenen mals rotllos Vale. perquè coses que havien passat en el passat, que com que jo no hi era tampoc vull opinar, Fantàstic. i s'han com... uns han Trepitjat. una denunciat mica. els altres i no sé què. Ui. Era una mateixa companyia que es va separar i són les dues grans companyies de Barcelona, de les dues grans, i entre elles sí que hi ha denúncies i coses pel mig. Jo he anat de professor amb uns, de professor no, però d'alumne amb uns i amb els altres, i he après moltíssimes coses de tots. I crec que tothom fa una gran feina des d'estratègies d'impro diferents, uns fan llarg format, els altres fan altres coses, més de curt format, i està superbé. Però entre elles sí que sé que... Ja pique. Ja pique, sí. Ja pique. Marca registrada, doncs Jo- Impro sí. Show, no tenia Eh? ni puta idea. Jo penso que com més amics siguem tots millor. Ara hi ha Ara, un grup ara. de Foca Broma que de Girona que vam dir tu, fem lo mateix, escolta, quedem i segem junts, que guai. Poca broma. Foca Broma. I Molt bon nom, eh? Molt bon nom. Foca Broma. I estan a Girona, nosaltres també estem aquí entre Olot i Banyoles i vam dir tu, i hem quedat al març per assajar junts i jo penso, tio, som pocs, portem-nos Clar. bé, per Literal. favor. I si uns són més bons que els altres, pues millor per ells. És que jo, al final, la competència és saníssima, perquè et fa ser tu millor, i si t'ho agafes en el fet de, escolta, a ells els hi surt molt bé això, nosaltres, pues poder que hem de fer una altra cosa, tu. Sí. Pues molt ben dit. Sí. Aplausos. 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 Aplaudim, Aplausos. aplaudim, No, aplaudim. perquè al final aquest d'allò d'enveja, dius, escolta... Doncs que no mirin els cartells de Camós, perquè ara he pensat que les vegades que he vingut amb l'Impro Show, crec que... Amb l'Impro, crec que... Us poden denunciar a vosaltres, Ep. Bueno. Trenca el plat. No passa res. Baixa un pèl la música i així es puja els efectes. Ah, sí? Sí, perquè t'he baixat. Però està molt fort la Hosti, música. està molt forta. És una rave, això, És una rave. Ja tallarem això. Molt bé. Ai, la pregunta quina era? Ah, això. No, Hem anat per les això. rames. I he vist, clar, en el moment que surti aquest programa, potser ja l'hauràs fet, ara no estic quadrant les dates, que fas també una masterclass a l'aula de teatre de Banyoles. Sí. Sí, Quan? sí. De parlar ben públic crec que és el 21 de Vale. febrer. El que hem de mirar si surt prou gent, si la farem o no, Vale. perquè hi ha com un mínim de gent per fer, participants clar. perquè surti compte i pues, suposo que la setmana abans veurem si s'ha apuntat prou gent. És un dissabte al matí, 3 hores. Clar, la gent també entenc que tothom té una vida amb moltes coses a fer, llavors a veure, em sembla que n'hi havia 4 o 5, a veure si arribem al mínim es farà. Sí. Doncs, Apunteu-vos. si veig que no hi aneu, Bueno, si veig que em no hi veureu. aneu. Però poder hi ha algú que no hi pot anar. Clar. Clar, és que trobo que això de parlar en públic és tot què és més important que anar a una masterclass? Que anar a una masterclass Res. de l'Anna. Parlem-ne. Vull dir, és que... No. Em sembla de... Vull dir, no. Jo aquí sí que m'he de posar. Vindreu vosaltres? Sí. Claro. Quin dia era? El 21 de febrer. Febrer. Ah, ja. Vale. Sí. Me va bé. Me va bé. Aviam, me va bé. Allà estaré. Allà estarem. T'has trobat mai en una... Clar, en un master... Tu n'has fet moltes de masterclass. Algú que sigui... O sigui, algú que realment sigui pànic al tema del públic i que ho aconsegueixi superar. A veure... Bueno, o sigui, no sigui... No dic aquí el miracle del segle, però... Jo em passa sempre que quan vaig a fer masterclass o tallers així d'un dia, sempre dic a tothom que el taller és optatiu. Això és superimportant. Coach emocional aquí. És com, cap Qui ha- exercici és obligatori. Vale. Això la Toma. gent ja fa
Sí. tranquil·litat. Si jo no vull, no surto. I tothom sempre ha sortit. I va haver un dia una noia que em va dir, jo tinc un problema, una malaltia, no sé quin era, que quan em poso nerviosa en públic quedo com tiesa i em desmaio, i li vaig dir, tu no surtis mai, i si tu te ve de gust, surt. O sigui, al revés, saps? És molt bo. I va fer el taller. Va començar sentada, mirant-s'ho de lluny, i com que tots els jocs van com evolucionant, primer som tots junts, després partim el grup amb 2, després fem grups de 3 o 4, mai faig res amb algú sol, és a dir, com algo molt, molt tranquil per entendre els mecanismes del cos quan et comuniques amb els altres i com jo em puc ajudar a mi mateixa, però des de jocs de riure, que això és l'important. I va entrar com el segon o tercer joc i ja es va quedar tot el taller. I em va dir al final, m'ha fet molta il·lusió, mai ho havia fet. Que guai. I dic, pues que bé. I gent que ha vingut a classes d'impro que m'envia missatges després, hòstia, Anna, he fet una ponència, no sé, estic tan contenta perquè no m'he posat nerviosa, perquè no sé què. Dic, bueno, pues que bé. Sí, que a vegades costa tenir el feedback, no? Perquè la gent marxa després d'un taller d'un trimestre o d'un any i els hi va superbé i no te diuen, no? I alguns que m'ho diuen em fa molta il·lusió. Que guai, que maco, Això dona més valor a les coses que fas. Quasi ploro ara. Que guai. M'he emocionat. Vols que et xiuli i se't passa? Que guai, que guai. Sí, no, però és molt gratificant. Sí. Home, sí. Perquè com que fas... O sigui, és això que dius, que molts cops fas una cosa molt de temps i rebre encara que sigui ei, mira, avui he anat a fer una conferència i he pogut parlar. Sí, em fa una il·lusió. Dic, he servit per alguna cosa a la vida? Quina il·lusió. Sí. Coach emocional. És que, Déu meu. T'acompanyarà ara ja. En quin moment vaig fer el màster, sí. Però bueno, no, vaig aprendre coses, Mi sueño. Sí. I del gremi? I del gremi. Ai, m'encanta, m'ho passo tan bé. Quants anys porteu ja del gremi? Ara, mira, vam néixer el 2023. Bueno, vam néixer, el projecte va néixer l'any 2023, de casualitat, diríem, una mica. Bueno, s'agrada dient. I doncs portem, què? Farà a l'abril... Aquest abril farà 3 anys. Mira. Sí. Puc preguntar què és el gremi? O sigui, sé què és el gremi, però mai m'ha quedat clar ben bé què és del gremi. Doncs mira. Vale, mira, del gremi és una productora artística d'humor. M'agrada dir-ho així perquè no només fem espectacles d'impro, sinó que hi ha la trilogia també d'obres de text aquí, alguns vídeos que hem fet per gent que ens ha demanat, no només jo com a humorista, sinó més gent de la companyia, i ara també tenim escola, és a dir, tot el que jo abans feia personalment ho he com englobat aquí del gremi i també farem coses a instituts, presentacions d'actes, o sigui, és com una mica un espai on dir, mira, tinc això i vull ficar-hi humor, què m'oferiu? I que bé. Pues que guai. Sí. Fantàstic. Molt bé. I així, molt bé. No, res més a dir. Jo sempre ho veia i dic, vale, entenc per on van, però no sé ben bé. Sí, és una companyia de teatre, però com una miqueta més perquè també oferim altres serveis. Que bé. Sí. Molt bé. Doncs, Anna, aquí tanquem la notícia. Aquí tanquem la notícia. No, notícia tertúlia, ja és l'intenció. Sí. No, però... De les polles dels noruecs no n'hem parlat més. No, però no descartis que no us surti un dia de l'impro, Pues mira. Segurament no seria el més raro que us haguessin posat. No, i tant que no. Què va? Doncs ara, Anna, agafa't fort, perquè veu. Amb aquesta tassa. Atenció, espera, jo també faré un glob. Moment logo. Sí? Ara, exacte, molt bé. El vedell del veterinari, Perfecte. Doncs ara, Anna, anem a passar al tram final del programa i entrem a les seccions. Ui, vale. Atenció, Anna. Bueno, venen curves. Bueno. Yeah. Life is the only thing we need. They need me to go, La Quinta Forca, allà on Déu va perdre l'espardenya. Fuck a pigeon hole, I'm a night guy, that shit different mode. I'ma have to make paint a six. Impro show. No, mentida, és una broma. Yo, aquí estem amb l'Anna, com mola. Yo, vale, benvinguda. Aquest moment rapero m'ha encantat. Benvinguda al Prime on a Prime. Tu, Anna, saps el que és el Prime? Ni puta idea. Doncs, Anna, avui ja pots anar a dormir perquè aprendràs una cosa nova. En Mario Casas sí que ho sabia. Mario Casas, que guapo eres. Que guapo eres. Benvinguda al Prime, o no Prime, en Nou Matell. Aviam. T'explico què és el Prime. El Prime és un estat
És un estat. És un estat és el vale, teu punt àlgid de la teva Vale, vale. Sí? Estàs en tu prime, Sí. no? Sí, Això. és exactament Vale, això. vale, no sóc tan vella, sí. No, està correcte, perfecte. correcte. Ara direm com unes situacions, frases, persones, objectes, coses, i has de dir si està en el seu prime, si el seu prime ja va passar, o si el seu prime ha de venir. Vale. Sí? Sí? Et tocarà mullar, eh? Sí, molt. Poder no coneixeré les coses, eh? Ja. No, sí, Són són personalitzades. No m'ho invento, personalitzades. sí. Són personalitzades. Ah, vale. Sí, Per sí, exemple, sí, sí. la primera. Del gremi està al seu prime? Ha de venir encara. Sí. Estem entrant al prime. Esteu començant a pujar la... Sí. Això està guai. Estem entrant al prime, però tinc la sensació que vindran coses més grans. Que guai. Això es diu estar lunada. Pues estic a l'onada. estàs pujant Estem l'onada. pujant l'onada. Això. Olot està al seu prime? Olot està en decadència. Oh. Havíem estat al prime. Sí. Bueno. Ja està. No, ja està. I Banyoles està al seu prime? Des de la Crec que com Olot està en decadència. Perfecte, doncs vinga, ja ho tenim. Ja ho recuperarem, però Sí, ara. no estem al prime, ara. Ara intento arreglar. Però Olot tampoc, eh? Bueno, però també m'és igual. Quan érem més joves, jo crec que estàvem en el tothom prime. que li han preguntat si Banyoles està al seu prime, Han dit que no. ningú ens han ha dit dit que que no. sí. Així és. Jo vaig dir que el prime de Banyoles segurament era quan hi van haver uns Jocs Olímpics. Clar, És que imagina't. hi van haver uns Jocs Olímpics. Ara, tots allà amb els vestits grans per Ara, fer creure els remers els veien servir de pala. Pam! Pam! Bueno, prou. No, em fa riure. L'aula del teatre està al seu prime? De teatre? La de Banyoles? Sí. Jo crec que sí. Porta molts anys remant i ara mateix està al seu màxim esplendor, però potser hi haurà més prime. És a dir, Clar, que no s'aguanta allà. clar. Sí, està ahí. Les festes d'altura estan al seu prime? Bueno, ja, obrir aquest meló. Hablemos. Obrim aquest meló, sisplau. No està en el seu prime. Exclusiva. No està en el seu prime. Havien estat al seu prime? Sí. Ara no. I què ha passat aquí, Anna? Bueno, pues no és culpa de ningú en concret, però No? eren unes festes molt famoses, on venia molta gent, on hi havia moltes activitats, a les 8 del matí hi havia correbou, o sigui, era com més un Sant Fermín, no sé com explicar-ho, no? Molta vida al carrer, i ara les colles ens fèiem samarretes, tothom anava amb una samarreta, hi havia un concurs. Ara noto que, com igual que la societat ha evolucionat diferent, no vull dir ni millor ni pitjor, però amb altres coses, les festes també. Llavors, per mi, doncs jo soc com una vella, m'agradava més quan era més jove. Vale. Ja està. Que No hi havia mòbils, la Poder gent... també és una cosa de l'edat, no? Sí, però ara noto... O sigui, tu vas a un lloc i veus els joves, i les joves, els joves i les joves no estan ballant, vivint el moment, estan mirant el mòbil a les 3 de la nit, agafat fort perquè no li robin, també et diré, i bevent i tal, però no es mouen. I nosaltres era un concert, escape, jolines, estopa, és igual, el que fos. Estopa? Bueno, sí. Ha vingut Estopa? No, però vull dir un concert qualsevol. Sí. Un concert i... No. La gent ja no sent. La gent no viu el moment. Ho grava per poder dir la gent que ha estat allà. Un trosset, i grava tot el concert per un minut. I després mira qui ho ha mirat. I penso, quina llàstima. Per tant, crec que no estem en el prime de festes d'altura, però potser també és una mica part de la societat. O sigui, la culpa de no estar al prime no estàs posant a la gent que organitza festes d'altura. No, i a més ara tenen una normativa tan complexa també que tampoc poden fer les 8 del matí, un empalme i tal. Tampoc ajuda. Exacte. Bueno, esto con Franco... No passa res, ja tornarem. Ara Franco està a punt de tornar, vull dir que el tenim allà a les portes. Després segur que podem fer correbous a les 8. Ui, el permiso final. Saca los toros, niño. Sácalo todo. Molt bé. Bueno, els Premis Gaudí estan al seu prime? Què hi entens de cinema català? Ui, moltíssim. Bueno, així com nosaltres. Penseu que jo hi havia d'anar també a fer d'allò i pues... Què vol dir d'allò? Perquè jo estava al Punts de Vista a la televisió, a la 2CAT, amb una secció de tertúlia, és igual, una cosa de cultura, un moment. I em van dir... Estava. Llavors, no passa res, no és dramàtic, però em van dir, hòstia, ara canviem de direcció i tal, i jo els vaig dir, home, jo us proposo en més
fer la secció de cultura sentada parlant, que jo molt culta no soc, perquè volien algú com humorista. Dic, us proposo que vagi a gravar coses al carrer. Clar. I m'han dit, sí, la directora antiga em va dir sí, i ens vam com quadrar els Gaudí, els Goya, els no sé què, Vale. i ho teníem com a mig allò de dir, vale, ho acabarem de parlar, i de cop van canviar tot l'equip del programa, Vale. i va venir un equip nou, i vaig dir, ui, ja no iré. I la nova directora em va dir, no, sí, m'interessa, ja et trucaré. Ja et trucaré, No? Llavors vaig dir, poder vaig als Goya o al Gaudí? Després vaig dir, crec que no. Crec que no hi aniré. I no. No, Però vaig estar a punt d'anar i pensava, buah, no tens prou, és a dir, cultura del cine com per anar a entrevistar la gent aquesta tan top. Hagués set... Bueno, nosaltres vam anar... la meva experiència també així vista des de... No? Saps què podríem fer? Què Algun any? fer? Tornar als Gaudí, col·laboració amb del Gremi, Ah? i fer entrevistes a... Mira, Eh? que no ens donguin un premi, vés a saber... Vita. No, haig de dir, i ho direm aquí. Ràpid, que no tenim molt de temps. Vull dir, el més divertit dels Premis Gaudí era nosaltres corrent pels passillos. Ja m'imagino. Perquè Gaudí, una puta mierda. vaya tostón de gala. Ja m'imagino. I jo crec, vull dir, la gent, en plan, gent sèria que ens vam trobar, tipus, jo què sé, l'Eduard Farel mateix, Sí. el vaig veure somrient allà amb nosaltres i pensava, mira, és que... I menys perquè és una naturalitat. Bueno, jo volia fer o sigui, entrevistar la gent, però des de darrere les cametes. Més aviat, entrevistar el que posa la barra, el que està aguantant. Perquè pensava, aquesta gent és tan interessant. Sí. Més que els que surten a l'escenari. Però Sí. jo, Totalment. quan veies allà, semblava... Bueno, no ho diré, però... Digo. Semblava un funeral. Hi havia moments de silenci. Però hi havia... Silenci. Portaven les pulseretes de Coldplay. Això dona... Això Això sempre fa una mica, no? Pulseretes de Coldplay que la majoria no anaven i només feien així. Ai. I veies allà l'Albert perquè Serra, això- que tenia la pulsera al terra, al terra, i vegin que la tirava al terra. L'Albert Serra se l'havia menjat ja la Però són cares, eh? Sí, molt. Sí. Pues no, els Gaudí estan en seu prime. Jo diria que el cinema català està bastant al seu prime, perquè jo mai havia vist pel·lícules en català i ara les estic mirant molt. Llavors tiro com a narcisista de com m'agrada ara el cine català i Perquè abans el mires, doncs ja està. Perquè el mires. Doncs està al seu prime. Doncs ja està. Ara Doncs farem és a dir, així ràfaga. Va. 1, 2, 3, el teatre està al seu prime? No. Ha de passar o ja ha passat? Ha passat i ja tornarà. El croissant de xocolata està al seu prime. Sempre, sí. De Janduia, el recomano. Janduia. El primer dia que vingui, si es torna a venir, aquestes coses ja us en portaré. Però on queda? A Olot? Sí. Ah. Sí. Janduia. La Fogaina fan el millor croissant de xocolata. Molt bé. Els jerseis de Nadal estan al seu prime? Sí, és que tinc amigues molt friquis. Sí. Això no ha marxat mai. No, mai de la vida. Sí. La Viquipèdia està al seu prime? No. El xat GPT Se l'ha El xat GPT se l'ha menjat com un croissant de xocolata Sí. de la Fogaina. Focaina. Yes. El joc del mataconills està al seu prime? No saps quin és? Sí, Vale. però fa tants anys que ara m'has desbloquejat com un record de fa 25 anys. Crec que no, perquè ara els nens ja no juguen, no, aquestes coses. No, miren el mòbil. Es droguen i ja està, jo què sé. Amb un vàper. Surten. Estan allà. Ai, sí. Els vàpers. Fuma normal, collons. Ja, si has de fumar... Fuma normal. Fuma Maria, ja està. Collons, és que... Una Joder, que tonteria. has de fotre allà... Això en Franco no passava. No, Tampoc. per fumar plàstic, nano, jo què sé. El carnaval està al seu prime? El d'aquí... Bueno, el d'Olot. El d'aquí fa el que pot, no? Vull dir, sí. mirallant-nos en Brasil. No, Bueno, Jo estic d'acord. Sí, no. crec que El no. carnaval... La improvisació està al seu prime? Sí, això sí. Almenys a comarques gironines, sí. No, està Perquè que no lo n'hi havia peta. hagut gaire i ara n'hi ha una mica i la tenim gent- la sort que com que no hi ha molta gent ens truquen sempre a nosaltres. La gent l'ha rebut amb els braços oberts. Jo l'he contractat a l'Anna, Jo també. en una festa privada. Ah, sí? Sí. Quina? Allò de l'aniversari d'en Pitu, que vas anar al replay. Ai. Que hi havia un... Bueno, Calla. Hi havia molt de borratxo. Va ser no. molt Ara, divertit. mira, m'has tornat a desbloquejar. Sí, És era el com el dia- mataconills. És el dia que hem actuat davant de més mamats. Molt divertit, molt divertit. Vam pujar mamats a l'escenari sense saber que érem mamats i ho vam descobrir dalt de l'escenari. Va ser... Va ser terrible. O sigui, va ser... Jo, des de baix, Quina que també diversió. anava mamat, m'ho Que estava a més passant tan estàvem bé. improvisant i ell feia a dins, sobre l'escenari en plan, què li ha dit? Com si fos una telenovela. Bueno, va acabar actuant. Sí, bueno. Mare de Déu. Sí, però... M'encanta perquè hem dit el nom i ens l'ha pelat, Qui? Ah, sí? Sí, tu, en Pitu. No, en Pitu Sí. era de la festa. Però Ah, en Pitu no els anava mamats. mamat, no. Bueno, en Pitu anava mamat a la seva manera, però... Jo no volia dir, però... Vale. Per últim, Per acabar. l'Anna Matell està en el seu fucking prime. No, Per què? perquè em van dir que el 50 ho petaria molt, llavors crec que encara no. Ah, però ha de venir. Ha de venir. Ah, A vale. tope! Ha de venir!
Doncs ja vindrà. Ja vindrà. Que vingui quan vulgui. Deixarem que vingui. Sí, Deixarem que vingui. el rebrem. Sí. Estem Molt bé. surfejant l'onada. Anna, anem a passar ja al tram final del programa finalíssim. No tenim gaire temps, Bueno, n'hi ha una mica perquè hi ha bastant de marge. al però ara el parlarem perquè no sé si saps que la Quinta Forca el nom es deu a que tenim una forca aquí baix, l'has vist quan pujaves, no? Sí. I el teu final del programa d'avui és passar per la forca. Vale. Ja ens sap greu dir-t'ho, Bueno, però... no passa res. Algun dia havia de ser el primer. Exacte. I l'últim. És una tasca que ens toca fer. Llavors, abans de passar per aquest moment dolorós... Maco. Abans de passar per aquest moment És dolorós... broma, encara no ve això, Encara no ve el moment A veure dolorós, si sí. estàu atents. Però et posarem uns àudios. Vale. Uns àudios de res. O allò que han trobat pel carrer. Dels teus, sí, Han trobat pel carrer. que es volen despedir. Sí. bueno. Quina por, per favor. Tenien ganes de dir Va. 4 coses. Anem a escoltar. Hola, què tal, com esteu? Avui és un dia que tot costa una mica perquè... Bueno, ja ho diuen, que sempre som els millors, però... Bueno, el cas de l'Anna és cert, no? No ho sé, la trobarem molt a faltar. Jo només espero que vagi al cel, que hagi fet la feina quan tocava Que bé. i que vagi al cel, perquè m'imagino el cel de l'Anna com un lloc en ple de presentacions per fer. A ella li agrada molt, o li agradava, vaja, molt presentar coses. Tu li donaves un micro i ella et presentava el que volguessis. I ple d'escenaris per fer teatre i que la deixin xerrar. Sí, perquè ella és feliç xerrant. Ella li agradava molt fer teatre, però crec que li agradava tant fer teatre perquè així és una manera de xerrar més. Que la deixin xerrar, sobretot. I espero que no vagi a l'infern, perquè l'infern de l'Anna me l'imagino un lloc ple de bernats pudents i això ella no ho suportaria. Mai. No. Llavors, bueno, no ho sé. Jo ara tinc un buit existencial que no sé què he de fer. Parlava més amb ella que amb la meva mare últimament. Uau. Bueno, espero que tot vagi bé i que vagi fent lloc, perquè tard o d'hora hi arribarem tots i suposo que podrem continuar improvisant, no? En fi, que Déu l'hagi perdonada. Carai, tu! Que maco. Gràcies. Que bo. Gràcies, Genís. Ens l'ha enviat des del cel, perquè ell està mort. Sí, és veritat. No? Ens l'ha enviat Jo el vaig despedir també. Tu, correcte. Ja. Sí. Bueno, tot torna. Tot diuen. torna a la vida. Tot torna. Sí. Li vols enviar alguna cosa, en Genís? Li vols dir alguna cosa? Bueno, que el reto a la volta a l'estany quan vulgui. Que bona! Doncs a veure. Patapam. A veure si se'n surt o no se'n surt. Sí. A veure si se'n surt o no se'n surt. Tenim un altre àudio. D'acord. Bones tardes! Què diu? Que s'ha mort la Mamatell, diu? Valga'm Déu! Escolta, doncs ara tenim un problema perquè encara no m'havia contestat. Jo fa mesos que l'estic buscant, que intento que me respongui, perquè jo tinc vaques i el seu pare era veterinari. Sí que ho era. Però no tinc el seu número, l'he perdut i volia que ella me'l passés, perquè ja ho sé, soc en Jaume de Can Milon, ella ja el seu pare ja me coneix, ella, però esclar, si ara és morta ja no en fem de res, doncs escolta, la meva vaca també es morirà, perquè si ningú la pot ajudar, ja em diràs tu. No sé, si li podeu fer arribar aquest missatge al seu pare, sí. Un favor, vale? Adiós, maco, adiós. És que no puc. Com es penja, això? Bravo! Ai, per Bravo. Qui és aquest bon home? És que no puc. O sigui, sempre se'n riu de la meva família perquè és per riure, però quan jo era petita els pagesos trucaven a casa i vostè agafava el recap. Sempre em va... no! I li dic, és que no en tenia, a vegades no en tenia. Tu feines. Era aquest personatge, Si diu el teu pare... I tu deies, què? Agafaves el recap i dius, ell ja sap qui soc, Déu. I llavors fa aquest personatge i quan em truca, perquè ens truquem 25 vegades al dia per coses del gremi, i quan no li agafo em deixa un missatge al testament. No, cara. I ara últimament i no puc, penso, no li agafo, a veure si em pixo, no puc, boníssim. Tenint Genís com a acompanyant. Com a soci, és que quin riure, per favor. Em va sortir rient, sí. Bueno. En tenim un d'última hora, Jan. No, T'ho prometo. Doncs foli. T'ho prometo. No l'he escoltat? Gas.
Avui volia fer un petit recordatori per la nostra estimada Anna, que ha traspassat fa poc. Companya de feina, actriu, improvisadora i tantíssimes coses més. També era escriptora de grans clàssics de la dramaturgia catalana com Liszt, Flit i Tilf, conegudes popularment com Flit, Flat, Flut. Qui ens ho havia de dir que al final l'escriptora fantasma seria ella? No ho vam veure venir, perquè ens trucava cada 5 minuts per parlar de tot, menys d'això. Sort que ens deixa el mòbil ple de trucades i missatges eterns. Descansem tots en pau. Un petó i una abraçada, siguis on siguis, Anna. Bé, qui és? La nostra manager i amiga, la Raquel, que també, o sigui, si no parlo amb Genís, parlo amb la Raquel, Mira. tot el dia. Bueno, Sí, sí. Fantàstic. És un amor, sí, I sí. també te'n deixa missatge al contestador. No. Em diu, home, a mi en Genís no me'n deixa d'aquests, digue-li que d'aquest treballador. Ja trobarà alguna cosa. Ja trobarà alguna cosa. A veure, que treballaven. Molt bé, Anna. Doncs Bueno. ha estat un plaer tenir-te avui aquí. I nosaltres som els botxins, nosaltres de la ràdio. I t'hem preparat un poema. Ai, I després et deixarem unes últimes paraules per tu i ja serà hora d'anar cap a casa. Vale. Sí? Sí. A morir, no? A morir. Avui, a la quinta forca passa l'Anna. No per delicte greu ni causa formada, sinó per dir sí, vinga encantada, sense saber que aquí la confiança sempre acaba malparada. Va començar amb turisme, camí ordenat, Tot semblava bé. mapes, idiomes i tracte educat. Però la vida li va fer un gir inesperat i va acabar a l'escenari fent el ridícul personalitzat. Actriu, còmica, improvisadora valenta. Ara, Domina la platea amb presència contundent. patapam, Professora de teatre, emoció i mirada atenta. sempre. Si no et fa riure fort, et remou per dins, lentament. Ha passat per ràdios i teatres valents, formacions, escenaris i 1000 situacions. I quan no crea personatges o monòlegs punyents, t'ensenya a entendre't millor amb recursos i emocions. A xarxes crea contingut amb intuïció. A dalt l'escenari domina el present. A l'aula crea seguretat i vocació, sempre pensant en gran i vivint el moment. Ara, fa humor proper, fi i molt real. Primer et fa riure, primer sense demanar permís, sembla lleuger però és letal. I quan baixes la guàrdia, zas! Missatge precís. Tranquil·la, Anna, ja pots respirar tranquil·la. Avui ha arribat el teu final, perquè a la quinta forca no perdona, vigila. I al cel aviat hi faràs una presentació magistral. Mare de Déu! Anna Umatell, merci Umatell. per haver vingut. Moltíssimes Tens gràcies. unes últimes paraules teves. El micro és teu. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer estar amb aquesta entrevista, m'he sentit com a casa i és molt guai que t'entrevisti gent tan natural, Ai. amb Ai. tant d'humor, i a mi sí que em feu riure a vosaltres. Oh! Moltes gràcies! Molt bé, doncs ara l'anem a penjar. Vinga. Bueno, no hi podem fer res. No. Ha estat un plaer, Anna. Sí, Moltes gràcies, de Ja et veritat. deixarem allà també amb en Genís. Ja, Sí, a la carretera del Allà, Collell. un escenari. Sí, a la carretera del Collell ja ens estan fent una obertura. Ens estan fent una obertura. Així que Jan, som-hi? Som-hi. Vinga, va. 1, 2, 3. Opa! No, nena. Ara sembla que xiula. Sí que xiula fort. Sí que xiula. No. Està Estàs morta. No xiula res. Està morta, jo No sent. xiula ben res. Que maca, l'Anna. Que maca. No. Fins l'últim moment amb un somriure. Sí, Mira que sí, costa, pujar a la costa. fort com somriure. Home, clar que costa. No. Bueno, la tassa ja La no se la tassa, podrà quedar. no. La tassa la deixem aquí a Ràdio La Banyoles. deixarem aquí. Sí. Què has dit? Ràdio Banyoles. La ràdio ràdio que et fa moure les boles! Bueno, Jan. Quin programa, programàs. Sí. Programàs. I has d'anar al febrer, eh? Sí. Anireu perquè pel març. És guai perquè quan fem un programa com de divulgació així xungo, el Sí. següent és de hartes. A veure què Anem passarà. fent, a veure què passarà el següent. Bueno, ja ho trobarem el mes que ve. Encara estarem els Goya. Oh! No. ves Fins, tu, fins als Gaudí de l'any que ve. Ara, ho has dit. Poder portem l'Albert Serra, com que no ens el vam trobar. No ens el vam trobar. No Un ens tio el vam sèrio. trobar. Poder només diu 3 frases, però Sí, bueno... i el pengem directe. 5 minuts durarà el programa. Nosaltres tirem, eh? 5 minuts. Bueno, bravo. Que avui ens hem rebentat el cronòmetre. Sí, però bueno, avui val la pena. Sempre ens el rebentem. Sí, però avui amb ganes. Avui amb ganes, exacte. Avui perquè valia la pena. Ara. Jan, un plaer. Un plaer igualment. Ja ens veiem a la pròxima. Sí, Vinga, ens veiem. salut. I bolets. Adéu.
Bueno, sembla que avui tampoc no han sobreviscut. Ai, aquests convidats. Ja està, Ja podeu marxar. Vull dir que ja s'ha acabat el programa. Que no hi ha més, vaja. Marxes? No, sembla que no. Queda't, doncs, perquè si t'esperes uns dies ens tornarem a trobar aquí mateix, a la Quinta Forca, un programa presentat per en Gravo i en Jan a Ràdio Banyoles, la ràdio que et fa moure les boles. Encara ets aquí? Doncs salut i bolets!